La memòria d'un país. La història de Catalunya animada. La Catalunya contemporània, del 1980 al 2020. La història de la Catalunya contemporània comença just després del franquisme, amb l'aprovació de la Constitució espanyola de 1978 i de l'Estatut de Catalunya de 1979, en què el país va iniciar el període d'autogovern més llarg de la seva història. Amb la mort de Franco arriba la llibertat de molts col·lectius que surten de la clandestinitat. Per exemple, sabies que el 1977 es va celebrar la primera manifestació de gais a l'Estat espanyol? Va ser organitzada pel Front d'Alliberament Gai de Catalunya i va ser a Barcelona. Amb l'autonomia va començar una etapa de plena recuperació cultural, política i social. Entre 1980 i 1990 es despleguen diferents lleis per impulsar la construcció nacional. Una de les més icòniques és la Llei de Normalització Lingüística de 1983, que va aconseguir el consens de totes les forces polítiques i socials i va propulsar la immersió a les escoles, un canvi fonamental per revertir 40 anys de dictadura i de marginació pública del català. Aquesta immersió lingüística es blinda finalment l'any 2009 amb l'aprovació de la Llei d'Educació. A la normalització també hi va contribuir decisivament la creació de TV3 i Catalunya Ràdio, els mitjans públics de Catalunya. Els Segadors és declarat l'himne oficial de Catalunya el 1993. El país comença a desplegar museus, teatres i arxius amb una gran implicació del teixit associatiu al darrere. L'any 1996 obre les portes al Museu d'Història de Catalunya. Tot i la crisi de sectors com la indústria, el tèxtil i la metal·lúrgia, la societat catalana va entrar de ple en l'era postindustrial, amb els serveis, la qualitat de vida i les noves tecnologies de la informació i la comunicació al centre de l'economia. La celebració dels Jocs Olímpics de Barcelona el 1992 van significar una transformació de la ciutat i de la societat. La celebració d'aquest gran esdeveniment va ser el pretext per donar un gran impuls a Barcelona. Només dos anys més tard, la mateixa ciutat va viure un fet colpidor. El 31 de gener del 1994, les flames van acabar amb un dels edificis més emblemàtics de la cultura catalana, el Gran Teatre del Liceu. En menys de 5 hores van desaparèixer 147 anys d'història que es van acabar reconstruint en un temps rècord de 5 anys. 3 anys més tard, el 1997, el Palau de la Música i l'Hospital de la Santa Creu i de Santa Pau de Barcelona van ser declarats Patrimoni Mundial de la Humanitat. L'any 2000 ho van ser el conjunt arqueològic de Tàrraco i l'art romànic de la Vall de Boí. Aquest títol suposava la protecció dels béns culturals catalans arreu del món. En un clima d'optimisme i estabilitat i en plena globalització, Catalunya va viure una fase d'expansió marcada pel domini del sector terciari, la diversificació i l'especialització de la indústria. El creixement econòmic va afavorir l'arribada de milers de persones provinents d'altres països. Catalunya no havia estat mai, culturalment, tan diversa ni tan rica. A aquest repte, el país s'hi enfronta de manera progressista i moderna, fent passes de gegant, com la del 1991, en què es va crear la Federació d'Associacions Gitanes de Catalunya i, més tard, el 1998, convertint-se en la primera comunitat autònoma que va publicar la primera llei de parelles de fet. El canvi de segle, l'any 2000, va venir marcat pel canvi de moneda de la pesseta a l'euro, l'arribada d'internet, que esclatarà més endavant en una implementació de la tecnologia en la vida de tots els catalans, i, internacionalment, pels atemptats terroristes a Nova York, Londres i Madrid. Aquests atacs seran el punt d'inflexió per a les polítiques nacionals i internacionals i les llibertats individuals i col·lectives. En l'àmbit polític, després de 23 anys de govern de Convergència i Unió amb Jordi Pujol de president, el Partit dels Socialistes, en coalició amb Esquerra Republicana i Iniciativa per Catalunya, més conegut com el Tripartit, governen durant 7 anys. L'etapa d'estabilitat i desplegament de competències va donar pas a un nou cicle polític que reforçava l'accent social i buscava més reconeixement nacional i internacional. Per exemple, sabies que va ser l'any 2006 quan es va celebrar per primera vegada a Barcelona el Mobile World Congress? En aquests mateixos anys, Catalunya experimenta un esclat turístic.
Les seves platges i muntanyes són l'atractiu que converteix el país en el primer destí espanyol en nombre de visitants i ingressos. Barcelona viu una onada de visites sense precedents. L'Estatut del 2006 va ser l'eina que el Parlament va dissenyar per ampliar l'autogovern. Però el text, àmpliament referendat pels catalans, va ser retallat al Congrés dels Diputats i es van presentar diversos recursos davant del Tribunal Constitucional. La sentència d'aquest tribunal del 2010, que anul·lava els punts claus de l'Estatut, va causar una gran indignació a Catalunya. Va ser el primer punt de trencament d'una part important de la societat catalana amb l'Estat. D'altra banda, la tradició popular catalana va agafant reconeixement més enllà de les seves fronteres. La Patum, l'any 2008, va ser inscrita a la llista representativa del Patrimoni Cultural Immaterial de la Humanitat, així com les festes del foc dels Pirineus. Més tard, ho van ser els castells. Amb la sobirania consolidada, el 10 de juliol de 2010, 1,5 milió de persones es van manifestar a Barcelona exigint respecte a la voluntat democràtica de Catalunya sota el lema «Som una nació, nosaltres decidim». Des d'aleshores, cada 11 de setembre, centenars de milers de persones han sortit al carrer a favor de la independència. Només dos mesos més tard, el 22 de setembre de 2010, es va aprovar una llei que va reconèixer l'aranès com la tercera llengua oficial a Catalunya. Entremig, la crisi financera mundial del 2008 va frenar de cop el creixement i va afectar sectors claus com la construcció i la indústria. Amb l'atur disparat, l'augment de la pobresa i una societat cada cop més desigual, el malestar es va transformar en moviments socials que reclamaven acció directa, com el 15M el 2011, amb la plaça de Catalunya de Barcelona com l'epicentre català del moviment o la plataforma d'afectats per la hipoteca. Això no obstant, en un context d'indignació social, se li suma el malestar nacional. El 2012 se celebra l'Assemblea Constituent de l'Assemblea Nacional de Catalunya, una organització que es defineix com a popular i plural, que té per objectiu aconseguir la independència de Catalunya. Amb aquest mateix propòsit, el 9 de novembre de 2014 es va celebrar una consulta sense cobertura legal sobre la independència de Catalunya. Uns mesos més tard, les forces sobiranistes van aconseguir per primera vegada la majoria absoluta en escons al Parlament. La Catalunya de la segona dècada del segle XXI ha viscut uns anys de turbulències i d'àmplies mobilitzacions al carrer causades per les retallades dels serveis públics bàsics, per la reivindicació de la sobirania nacional i la repressió judicial i política. A més, el 2017, el país va viure el dolor colpidor d'un atemptat jihadista. El 17 d'agost, una furgoneta entrava a tota velocitat a la Rambla de Barcelona i deixava al seu pas 15 morts i més de 100 ferits. Juntament amb Barcelona, hores més tard van atemptar a Cambrils. L'any 2017 representa un punt d'inflexió per a la història de Catalunya. L'1 d'octubre, el poble català es va organitzar com mai abans per celebrar un referèndum per a la independència sense la cobertura legal de l'Estat espanyol. La repressió política i la violència policial va saldar amb condemnes de presó i exili de membres del govern, de la presidenta del Parlament i la intervenció de l'autogovern. No seria l'única època convulsa que esperàvem. S'apropava una pandèmia mundial.